Nosotros partim sempre de la idea de que lo que volem és una alimentació saludable. Això és la part més important. Per a tindre una alimentació saludable nosaltres necessitem saber quina és la quantitat d'energia que necessitem cada un de nosaltres per fer totes les funcions al cap del dia. Esta energia nosaltres necessitem transformar-la en racions a calcular la insulina que necessitem. I les racions necessitem calcular-les. Tenim dos tipus: racions d'hidratos de carboni i racions de grasa i proteïna, el que denominem unitat grasa proteïna. Forma de saber quina quantitat d'energia necessite. Bueno, és esta fórmula, és la fórmula més utilitzada habitualment. Sempre hi ha una diferència entre els homes i les dones. Després entra a valorar-se el pes, entra a valorar-se l'altura i entra a valorar-se l'edat. Això seria per mantenir el pes que jo tinc en l'actualitat. Si jo vull reduir el pes, tindré que menjar menys, i si vull augmentar, tindré que menjar més. Entonces, això TMB és tasa de metabolismo basal, es lo que se necesita en una situación basal para mantener el pes que yo tengo en estos momentos. ¿O apuntem? Sí, pero apunta todo el mundo de la via del paper de texte i així no tens apuntar les coses en cada puesto. Està així, no? Sí, ¿vale? Està de cada... Però entonces no són així, no? ¿De acuerdo? ¿Anem bé? Evidentment, a medida que les persones anem fent majors, necessitem menys calories i per tant tenim que fer una reducció sobre aquest càlcul que havíem fet antes. Jo, que ja estic aquí, doncs tinc que reduir un 10%. Hasta una persona que tinga 39 anys no tindrà que reduir res. Una persona que tinga més de 70 tindrà que fer una reducció del 30%. Com calculo jo en total? Pues, si jo este era el número de calories que jo necessitava, tinc que multiplicar per 10 perquè és la reducció que tinc que fer i dividir el 300. Això diu que jo tinc que restar-li 182 calories, però al final este és el número de calories que jo necessite per mantenir el pes actual en la vida. Si yo fuera una persona que hiciera molt d'exercici, pues entonces tendría que también aplicarle la corrección del ejercicio. Así, això està tret d'unes tables i n'hi ha coses curioses. Així multipliquen per 1,2, així multipliquen per 1, 3, 7, 5. Això és un poc. Vosaltres, en este cas, se us seria multiplicar per 1,4, en este per 1,5, en este per 1,6 i en este per 1,9. ¿Vale? Una persona que faci una activitat molt forta 2 vegades al dia pràcticament duplica la quantitat de calories en la tasa basal. Vosaltres, en funció del tipus de treball que tingueu, pot ser que també uns dies necessiteu una quantitat de calories i uns altres dies una altra, però vaja. I una pregunta, com ara mateix jo ara, quan es comença l'octubre, en setembre tinc que començar a netejar, entonces fa rejolets, molt de moviment, cristalls i tot, i tot això note molt. És que tu, en aquest sentit, tu estaries, ¿vale? Quantes vegades fas tots els dies? 3 o 4 dies hasta que ho acabi, per les vesprades després de dinar. Tu, per les vesprades després de dinar, però vas a una casa o és en ta casa? No, és en un comedor. És un comedor. On treballes. Tu, el que tindràs que aplicar-li és la situació, ¿vale? Que necessitaràs menjar més. Menjar més, punxar-me menys, no? Són dues opcions, la de menjar més mantenint la insulina o la de punxar-me menys mantenint la ingesta, o el porcentatge que m'entre a menys, o fer una basal temporal, una reducció de basal temporal, que jo crec que seria possiblement el més adequat, una reducció de basal temporal. Això ho vaig fer ahir perquè bé. que si sí que si no, bueno, anem a caminar, i després la meva filla diu
de xica sí que tot el dia només iré a casa y con novia el día antes me posar ejercicio y me va a restar menos 0,7 y me va a dar estupendo. Entonces de que estaba en 100 y algo me vaig menjar un polo i el senyor vaig saber que bé. En 120 y algo. La bomba té moltes possibilitats, hem de dedicar-li temps i no hem de tindre pressa en voler saber-ho tot, però sí que és veritat que a poc se van aconseguir un canvi. La recosilada estava molt bé l'altre dia quan la vam fer i portaves molt de temps en una recosilada no tan bé i està en en un 9, en estiu. Ya, pero estaba viendo que estaré una semana de vacances y he entrado el asco y me puse por los cubans y está súper bien. Que és una maravilla. Estic estos 10 mesos mal en casa que cuando está por ahí el telèfon és de verdad que Altra cosa una vegada ja tenim clar què és lo que és la quantitat de calories que necessitem, doncs entonces ja tenim que optar entre aquesta situació. Això és una situació saludable. Jo puc estar tinc que elegir en funció de lo que a mi m'agrada menjar. Una distribució molt equilibrada és esta: un 52% d'hidratos de carbono, un 18% de proteïna i un 30% de grasses. Entenent que les grasses, a ser possible, majoritàriament isquen de grasses vegetals, no tot de grasa animal, isquen de grasa vegetal. A l'hora de controlar el pes, grasses vegetals. ¿En qué estat n'és? l'oli, els fruits secs, La soja, ¿no? les llegums. Però no passa res si jo me vaig a menjar pernil, no passa res si vaig a menjar-me unes costelles, no passa res si vaig a menjar unes claro. Costellar que hemos visto en Tinc una duda, és que jo almorzo margarina vegetal ligera i sempre vaig llegint per ahí que si la margarina té grasses trans, que si no sé què, i no sé si perquè és ligera a lo millor té menys o a lo millor hauria d'almorzar una altra cosa, però és que com m'agrada les grasses trans són grasses que estan manipulades i incrementen els valors de colesterol igual que... Per això tinc aquesta duda. Ara tu, el que tens que, sempre que parlem d'estos temes, el primer que tens que veure és els teus valors de colesterol com estan. Més o menys bé, però prenc la torvastatina, jo també. De 10, però la prenc. Entonces, seria interessant si estàs prenent un fàrmac per aconseguir controlar els valors de colesterol, fonamentalment el colesterol que va tindre una funció negativa, no t'interessa prendre grasses trans. Claro, pues por eso es que al ser ligera, no sé, y yo miré los ingredientes esos, pero tampoco el concepte de ligera és que te va aportar poques quilocalories, ¿vale? I per tant, si jo estic fent una dieta, m'aportarà, podré prendre, però quantes vegades a la setmana prens aquesta margarina? Jo tots els dies almorzo el mateix. I quina quantitat de fiques? Pues no sé, unes rosquetes d'eixes d'Ortiz, no sé quanta quantitat, la veritat. En el gabinet, quan tu agarres la quantitat, el gabinet correspondria a una cullera chicotigua de café, i esa és la quantitat que tu te Més o menys a lo millor. Pues entonces ahí no acabes de tindre ni tan siquiera una ració de grasas, tens mitja ració de grasa. No passa res, tu necessites grasas i també necessites grasas de origen animal. Claro, pero yo digo, a lo millor eliminant això no eliminaràs la necessitat de la torvastatina. O sea que no passa res. No passa res. Y estrés, una cosa, lo que habías dicho de millor eren frutos secos, legumbres y i després també n'hi ha alguns peixos que tenen grasses en omega-3 que no van a ser. Disculpeu-me un moment. Sí? Sí? Sí.
edificio aulario, en el aula no, en el aula número 2, sí, al lado de donde está la cafetería del hospital. ¿Vale? Aquí está. No, redondo. El edificio es redondo. En el aula número 2. ¿Vale? Muy bien. Vale, hasta ahora. Vale, entonces, bueno, no, ja està. Aquests millors elements, sí. Jo és que per la nit i costum d'agarrar 2 o 3 amors. Els estanors tenen un... I no ho ha comptat mai. Disminueixen els valors de colesterol y además son un buen elemento de aporte ferro y de micronutrientes. Sí, pero claro, n'hi ha un determinat moment en el que lo que nos pasa a algunes persones és que el nostre fetge ha començat a produir colesterol de més, ¿vale? Pues porque s'ha fet gran i ja no fa totes les funcions bé. Entonces, tú te puedes prendre el Sanau, te puedes prendre el Anacol, puedes caminar y no te capete la toda hasta aquí. Todo, pero todo. Jo vaig trencar allà i d'això 2 o 3 a 9 no passa res, no fa. Vivim per damunt de les possibilitats de lo que és una persona. Sí. I se passa, per això ha avançat tot aquí. Vosaltres podeu elegir el que vulgueu, ¿vale? Sempre que us mantingueu des d'estos marges que serien una alimentació equilibrada. Necessites algo? No, és el meu post per almorzar, però és que no m'arriba la bomba. Una vegada nosaltres tenim totes les quilocalories, el que necessitem per treballar les racions és passar les quilocalories a grams. ¿De acuerdo? Pero tú me entiendes, ¿qué ves? Sí. Es que al luz no lo sabía, pero lo demás es que tranquilo, sí, no hay problema. Sí, eso tú me dices que... No, sí, perfecto. Vale, molt bé. Hem de transformar el total de quilocalories que jo tinc en grams per poder començar a parlar de racions. Jo sé que un gram de hidratos de carbono aporta 4 quilocalories. Un gram de proteïnes aporta 4 quilocalories. I un gram de grasses aporta 9 quilocalories. ¿Vale? Jo he fet la meva distribució, assumís aquesta distribució. Però això està tot el dia? Sí. Això és el que jo he de consumir per tot el dia, perquè a més jo vull perdre un pau de pes. I per tant, el que he calculat he restat a les calories que m'ajuden a perdre un pau de pes. Faig la meva distribució, per tant, de 1.643 quilocalories, 854,33 dividit entre 4 me dona els grams. Jo vaig anar aproximant, a part que treballi en tant decimal, aproximen de 213 a 214. En les proteïnes el mateix calcula el 18% de 1.643, me dona aquest valor, ho dividís per 4 i tinc els grams. I en el cas de les grasses tinc que dividir per 9, perquè un gram de grasa me aporta 9 quilocalories. Vale, pues entonces aquí 50. Ja ho tinc en grams. Què és el següent pas que he de fer? He de convertir els grams, he de convertir en racions. ¿Vale? Entonces, yo ahora necesito. ¿Quién es el concepte de ració? Una ració és la quantitat d'aliment que aporta 10 grams del seu principal nutrient. Hidratos de carbono, proteïnes o grasses. ¿Vale? Jo tinc 21 racions d'hidratos de carbono, 7 racions de proteïnes i 6 de grasses. Però quan realment jo vaig a fer la meva distribució i dic 6 de grasses em sembla massa. Vaig a botar una de grasses, la vaig a botar a proteïnes. És dir, que jo puc prendre al final decisions i dir, pues, a mi m'agrada molt l'oli, doncs jo vaig a mantindre en les 6 racions. Però és que una ració d'oli me va a suposar 90 quilocalories.
mientras que una ración de proteínas me va a suposar 40. ¿Vale? Entonces yo puc dir, pues canvie així i així. ¿Se lo explicarem bé? Tiene otra cosa, porque a hablar y veis cosas que no me sale. Perdoneu. Suele pasar eso. Para si vas después de que sí, que un poco. Compañeros, yo creo que yo esforzo estem parlant de com calculant la quantitat de calories que jo necessite vaig anar transformant-ho a racions i que inclús en un moment final jo puc reclamar si vull tindre menys calories una de grasses la puc passar a proteïnes per tindre al final menys de calories. Com yo aquí había calculado es grams, ¿vale? Luego 214 dividir entre 10 es lo que me dona 21 racions, ¿vale? 74 grams de proteïna dividit entre 10 me donaria 7,4 racions, és a dir, 7 racions, i uns 58 grams de grasses dividits entre 10, 5,8 i jo diria 6. ¿Vale? Ja tinc. Ara ja tinc racions. ¿D'acord? Molt bé. Aquestes racions jo tinc que distribuir-les a lo llarg del dia. ¿Vale? Com que porto una bomba d'infusió, puc fer perfectament aquestes menjars si vull. ¿Vale? Si no vull, no, però si vull, les puc fer. És interessant que en el desayuno, mig matí i dinar jo tinga el 70% del total de les calories, perquè és quan habitualment vaig gastant. Altra cosa és que estic treballant a turnos i que vaig a un turno de nit o vaig a un turno de vesprada, entonces ja adeqüe esta distribució al meu horari laboral. Però si no, esta és la millor distribució per no passar fam, perquè el cos estiga ben complit. I després hem de dividir les racions dels hidratos de carbono, de les proteïnes i de les grasses. Tot això és amb l'objectiu de jo tindre una alimentació equilibrada i saludable. Tinc que conèixer els aliments, ¿vale? Verdures. Fonamentalment me van aportar hidratos de carbono, ¿vale? Algunes d'elles van aportar-me residuos, com per exemple la alcachofa. La alcachofa se va a absorbir en l'intestí gros i per tant és fàcil que si jo tinc tendència a produir aires, pues la alcachofa i les cols siguin aliments que me facin flatulència. Altres, l'api o les fulles de la bleda o els espàrrecs, sobretot els espàrrecs verds, tenen residus que jo no vaig a poder absorbir. N'hi ha una fibra que el meu intestí és capaç de desmuntar i convertir en glucosa i n'hi ha una altra fibra que el meu intestí no està preparat per desmuntar i aquesta fibra s'eliminarà. Si jo tinc problemes que vaig estrenyida, aliments d'aquest tipus de fibra que no s'absorbeix m'ajudaran a mantenir una freqüència millor. Farináceos. Així, fonamentalment, jo tinc hidratos de carbono. ¿Vale? Però també en estos vaig a tindre proteïnes. I en algun cas, molt poc, però també puc tindre grasses. Però fonamentalment, estos van a ser els que me aporten els hidratos de carbono. Proteïnes i grasses. Frutes, hidratos de carbono. Fruits secs, proteïnes, hidratos de carbono i grasses. ¿Vale? El fruit sec, proteínas, hidratos de carbono y grasas, sí, ¿vale? En algunos casos, lo que menos aporten son hidratos de carbono, ¿vale? Hi ha un concepte equivocat. Uy, no vendes moltes almeles, que t'aputxarà.
Les almendres me tendría que echar 80 grams para conseguir una ración. Si son fartones de almendres, pues això no s'ho fem fàcil, però si no, són moltes almendres. Els làcteos, ¿vale? Jo en els làcteos vaig a tindre proteïnes, vaig a tindre grasses i molts pocs hidratos de carbono. Tindré hidratos de carbono en la llet i en el formatge blanc. En els formatges curats no, ¿vale? I així el que vaig a tindre és lactosa. Quan una llet la desnatem, lo que li llevem és la grasa, però la lactosa se manté i les proteïnes se mantenen. Se lleva la grasa, no se lleven ni proteïnes ni hidratos de carbono. I les grasses, que vayan fonamentalment grasses i pràcticament molt poca proteïna i pràcticament res de hidratos de carbono. El aguacate, en esta clasificació, el trauen de les frutes i el fiquen així perquè aporta més grasa que hidrato de carbono. Les olives, si jo no tinc problemes de pes, les olives són un recurs estupendo para matar la gana, perquè ahí fonamentalment jo el que vaig a tindre són grasas, ¿vale? Entonces 4 o 5 olives me poden matar la gana. Però sí que és important que nosaltres recordem això. Per això tenim la llista d'aliments. Podem fer-nos les coses més fàcils, ¿vale? I és agarrar-nos a les dietes estàndards que ja n'hi ha per ahí. Pasa. Siéntate, ¿vale? Y estamos haciendo una charla para ver cómo utilizamos, además del bolo estándar, los otros tipos de... ¿Vale? Siéntate. Y podrías, es que necesitas compartir con ella esto, no tengo... ¿Vale? Y ahora sí que voy a hablar en castellano, ¿vale? Y te miraré mucho a ti porque tú el valenciano no me entiendes. No, es bien. No me entiendo. Es que este grupo mayoritariamente es todo un grupo de personas que hablan valenciano, pero es mejor para ellos. no, para ellos es igual. Hablan castellano. Y tú nos entenderás mejor si hablamos en castellano, ¿sabes? Nosotros hemos estado hablando de la alimentación y vemos que bueno, esta es un plan de alimentación que nos lo da todo bastante sencillo, ¿vale? Nos da los diferentes grupos de alimentos, lácteos, proteínas, verduras, harinas, frutas y grasas, y con una distribución de el 52% de hidratos de carbono, el 18% de proteínas y el 30% de grasas, nos da la distribución de los hidratos de carbono que tenemos que tomar en las 5 comidas en las que hemos dividido nuestro día. ¿Vale? Y luego aquí abajo tenemos una tabla muy sencilla, pero que nos da las cantidades de alimentos que van a constituir una ración, pesado en crudo, ¿vale? En el grupo de la leche, y estamos hablando de la leche entera, nosotros tenemos que 200 mililitros de leche, que es una ración de lácteos. Si veis los números que hay aquí dentro, ¿vale? En 200 mililitros de leche yo tengo 10 gramos de hidratos de carbono, 6 gramos de proteínas y 6 gramos de grasa, porque es leche entera, ¿vale? Y además me da algunas equivalencias, es decir, 200 litros de leche es lo que yo tomaré en una taza. Y si no quiero tomar leche, puedo tomar 2 yogures. Hay personas que tenéis problemas con la leche de vaca. Bueno, pues hay ahora una serie de productos que les llaman leche de soja, que eso es una cosa que está mal dicha, porque si nosotros pasamos aquí la soja, ¿vale? Nosotros la soja la tenemos
dentro del grupo de los farináceos. Aquí es donde tenemos la soja. Luego, por tanto, nosotros, si en vez de tomar leche de vaca, tomamos la avena líquida o soja líquida, lo que estamos perdiendo son las proteínas y la grasa que nos da la leche de vaca, ¿vale? En las harinas lo mismo. Yo tengo 60 gramos de guisantes y de habas, me da una ración, 20 gramos de pan, ¿vale? En las frutas, dentro del grupo de las frutas tenemos 150 melón, sandía, romero, 100 albaricoques, naranjas, manzanas, peras, 50 plátanos, cerezas, higos. Podemos tomar cualquier tipo de fruta, lo que es importante es que nosotros sepamos las cantidades, ¿vale? Y la insulina que necesitamos, qué cantidad es una ración y la insulina que necesitamos para esto es difícil, ¿vale? Pero con mucha paciencia podemos conseguir situaciones de equilibrio, y esta situación de equilibrio es lo que cuando hablamos de la hemoglobina glicosilada pues estaríamos hablando de glicosiladas de 6,5, 6,8 sin hipoglucemia, porque para eso tenemos instrumentos que nos van a permitir hacerlo. El segundo gran punto, y esto aquí es donde muchas veces empezamos a liarnos, porque sí que tenemos claras las raciones de hidratos de carbono, pero las unidades grasas proteínas nos resulta un poco más complicado. Bueno, una unidad grasa-proteína es la cantidad de alimento que, combinando proteínas y grasas, aporta 150 kilocalorías. Cuando nosotros hablamos de raciones de hidratos de carbono, la unidad de medida son gramos. Pero cuando hablamos de unidades grasa-proteína, la unidad de medida son kilocalorías. Ponemos el ejemplo de un huevo. Los hidratos de carbono del huevo son prácticamente despreciables. ¿Vale? Un huevo me aporta 12 gramos de proteína y 11,2 de grasa. Muy bien. Para calcular la unidad grasa-proteína yo multiplico 12 gramos de proteína por 4 kilocalorías que tiene cada gramo, más 11,2 gramos de grasa por 9 kilocalorías. Todo eso lo tengo que dividir entre 150. 148,8 es lo que me da este producto, dividido entre 150 me da 0,992. Que sería uno, ¿no? Mi bomba, ¿qué cantidad tiene para estimar raciones de hidratos de carbono? ¿Un decimal, dos decimales, tres decimales? ¿Vale? Luego, si mi bomba tiene 0,5, evidentemente yo diré que esto es una ración de grasa proteína. ¿Vale? Imaginaros que el resultado de este caso, en vez de ser 0,9, hubiera sido 1,4. Mi bomba me permite poner eso en raciones. La de igual sí, ¿no? ¿Vale? Entonces, si mi bomba me permite poner 1,4, pues yo pondré 1,4. Si no, 1,5. Pero como ahí está 0,9, Ahí yo 9, ficaré pues, 1. ¿Vale? ¿De acuerdo? I si l'ou és fregit? Si el ou és fregit, en quant d'oli fregit? En prou d'oli. En oli d'oliva. Cuanto més oli li fiques, menos se li queda a l'oli. Si tú fiques 4 gotetes de oli en la paella y fiques el ou, esas 4 gotetes se absorben completamente. Pero si yo tiro un buen chorro de aceite, Y si es dejo que el oliva, aceite esté, da igual, dejo que el aceite esté en su punto, echo el huevo se me va a freír enseguida, lo voy a retirar y se me queda, el huevo se queda con menos aceite. Hay un concepto equivocado. Siempre que yo tenga que rebozar o que freír, he de freír con mucho aceite. Porque de esa manera, si yo he hecho una empanada, ¿vale? Si tengo mucho aceite,
se fríe por arriba y por abajo al mismo tiempo. Y si tengo a buena temperatura, se me fría en un tris-plas, yo saco y no se empapa el rebozado de aceite. Luego, para que se quede con menos aceite, yo tengo que freír con mucho aceite. Para así empezar. Qué barbaridad, no lo sabía. Pues yo era muy Entonces puede pensar feliz, claro. Toda la vida así. Y ahí que me se va a ocurrir menjar un poco de feliz y le va a decir a ella. Estava com si m'agrada menjar un seto, però aixina, a les 6 de la vespre, i no vaig menjar quasi. Pero porque ni a un momento en que nosotros acostumbramos a nuestro cuerpo a comer. Yo ayer me comí una lentejas que hace mi hija y a ella le gusta ponerle de todo y yo no puedo comer sus lentejas. Claro, que yo tengo que comer las mías, que no sabrán nada. Pero eso me pasa contemplando esto claro, ¿vale? Es decir, es un proceso sencillo. Pero entonces, si ara nosaltres sopem, per exemple, un bocadillo en una tortilla de 2 ous, tenim que comptar els hidratos del pa més 2 unitats de l'ou. No, yo eso no contaba. Claro, però és que ara nosaltres, per exemple, això no ho contem. ¿Vale? I tenim, per exemple, el ràtio posat menjant això, a veure si has explicat bé, menjant això. Entonces, si ara li posem i si és unitats, ens pegarà això. Entonces, què tindríem que fer? Disminuir el ràtio. A lo mejor tenía que disminuir el ratio, a lo mejor tenía que reajustar las cosas. De todas maneras, recordemos que la unidad de grasa proteína lo que va es el bolo ampliado. El dual sería, claro, sería el dual porque sería los hidratos rápidos del pan y luego ponerle. Pero ahora digo una cosa, si cada unidad de grasa proteína es 1 hora, pero una tortilla necesita 2 horas. Es que yo creo que ese tiempo está sobreestimado. Una hora. ¿Vale? Yo creo que estas vacaciones está posando 1 hora y mitja, 2 horas, incluyendo el postre y pues eso, cochinaes. Y m'han anat prou bé. No, es que por eso decimos que hay muchas cosas que dependen de la experiencia. Y hasta que no pasa la experiencia. Depende a lo mejor de alimentos. Sí. ¿Vale? Luego, el proceso de cálculo, claro. ¿Sí? Pues yo no lo había contado tan formal. Claro, pero eso pregunto yo que a lo mejor tengo una relación. Es tortilla de canilla, sí, pepilla de canilla. Pero con la semana de la canilla, pero si éramos se va a contar a això, tindrem que canviar el ratio, perquè si no ens quedarà llarg. És que jo no me lo porto bé. Costilla de cerdo. Si 100 gramos, que es establecer el factor de expresión por 100 gramos, 250 kilocalorías. Déjaselo a María. Eso lo deja María. Bueno, Vale, perdón a todos. es que te María. sí. Yo voy a estar luego en el bar. Vale. Costillas de cerdo, ¿vale? Esto es fácil de comer. A no ser que tengamos o tengan problemas de no manchar determinados animales. ¿Vale? A 100 gramos estas calorías, 16 gramos de proteínas, 20 gramos de grasa, 0 de hidratos de carbono. 16 por 4, 20 por 9, 244 kilocalorías, 244 dividido entre 150, 1,62 unidades grasa proteína. Que no té hidratos, pero sí que té Pero bueno, después grasa y la proteína. El polvo, ¿vale? Este punto de vista. 209 calorías, 2,9 gramos de proteínas, 10,3 de grasa, 24,7 gramos de hidratos de carbono. Bueno, pues 27,4 gramos de hidratos de carbono son 2 raciones y media, ¿vale?
24,7 dividido entre 10 me daría 2,47, la de 2,5, y la unidad de esa proteína 0,7. Eso es, ¿vale? Y si té que sumar 2,5 me sale claro, ¿no? Es decir, hay alimentos que, en los que va a predominar la grasa y la proteína, como estos que hemos visto. Aquí va a predominar grasa y proteína, pero bueno, hay otras cosas, otro tipo de alimentos que el mismo alimento tiene los dos hidratos de carbono. Bueno, nosotros lo calcularemos todo por separado y bueno, vale, muy bien, ya tenemos las raciones, ya tenemos todo. Ahora, ¿qué insulina necesitamos? Nosotros necesitamos cubrir los hidratos de carbono y las unidades basa proteína. El régimen monobasal, cuando yo voy con una insulina basal de 24 horas y una insulina rápida, solamente puedo cubrir las necesidades de los hidratos de carbono, pero la bomba de insulina me permite cubrir las dos. Siempre trabajaremos con el ratio de referencia que hemos calculado para hidratos de carbono, y ese será el que aplicaremos a los hidratos de carbono y a las unidades basa proteína. Como tú comentabas, es muy posible que cuando me pique a la marcha diga, ostras, tinc de modificar el ratio. No sé. Això és el que millor ve. De totes maneres, de les experiències que vaig en compte, diuen el que afecta? Sí que sí que diuen. Ell que és el que més ha ficat això, no ho ha modificat. Però ell som. Jo crec que sí que, jo en el meu cas sí que hauria de modificar-ho, perquè si en un post jo tinc un 110 o ara per exemple un 98, si jo li añadís una ració o dos de proteïna, claro, yo ahora estic a 50. Pues eso tenéis, cada persona tiene que ir viendo ella concretamente qué es lo que le pasa y estudiando. Yo cuando trabajo también. ¿Vale? Imaginar, nosotros estamos en una... Nosotros partimos siempre de la idea de que lo que volem és una alimentació saludable. ¿Vale? Esa es la part més important. Per a tindre una alimentació saludable, nosaltres necessitem saber quina és la quantitat d'energia que necessitem cada un de nosaltres per fer totes les funcions al cap del dia. Esta energia nosaltres necessitem transformar-la en racions per calcular la insulina que necessitem. I les racions necessitem calcular-les, tenim dos tipus, racions d'hidratos de carbono i racions de grasa i proteïna, el que denominem unitat grasa-proteïna. Forma de saber quina quantitat d'energia necessite. Bueno, pues esta fórmula, es la fórmula més utilitzada habitualment. Sempre hi ha una diferència entre els homes i les dones. Després entra el desàcid. Això és un poc. Vosaltres, en este cas, se us seria multiplicar per 1,4, en este per 1,5, en este per 1,6 i en este per 1,9. ¿Vale? Una persona que faci una activitat molt forta 2 vegades al dia pràcticament duplica la quantitat de calories en la tassa basal. Vosaltres, en funció del tipus de treball que tingueu, pot ser que també uns dies necessiteu una quantitat de calories i uns altres dies una altra. Però vaja, no... I una pregunta. Com ara mateix jo ara, quan comencem l'octubre, en setembre tinc que començar a netejar, entonces arrejolets, molt de moviment, cristalls i tot, i tot això no té molt. És que tu, en aquest sentit, tu estaries, ¿vale? Quantes vegades fas tots els dies? 3 o 4 dies hasta que ho acabi, per les vesprades després de dinar. Tu, per les vesprades després, i per tant, tenim que fer una reducció sobre aquest càlcul que havíem fet antes. Jo, que ja estic aquí, doncs tinc que reduir un 10%. Hasta una persona que tinga 39 anys no tindrà que reduir res. Una persona que tinga més de 70 tindrà que fer una reducció del 30%. Com calculo jo en total? Pues, si jo este era el número de calories que jo necessitava, tinc que multiplicar per 10, perquè és la reducció que tinc que fer, i dividir el 300. Això diu que jo tinc que restar-li 182 calories. Luego al final este és el número de calories que jo necessite
para mantener el pes actual en la edad. Si yo fuera una persona que hiciera molt d'exercici, pues entonces tendría que también aplicarle la corrección del ejercicio. Así, això està tret d'unes tables i n'hi ha coses curioses. Així multipliquen per 1,2, així multipliquen per 1, 3 de dinar, però vas a una casa o és en ta casa? No, és en un comedor. És un comedor. On treballes. Tu el que tindràs que aplicar-li és la situació. ¿Vale? Necessitaràs menjar més. Menjar més, punxar-me menys, no? Són dues opcions, la de menjar més mantenint la insulina o la de punxar-me menys mantenint la ingesta, O el porcentaje que m'entre a menys. o fer una basal temporal, una reducció de basal temporal, que jo crec que seria possiblement el més adequat, una reducció de basal temporal. Això ho vaig fer ahir Perquè si perquè estàs bé. que si sí que si no, bueno, anem a caminar. I després la meva filla diu, mi xica sí que tot el dia només iré a casa i com no havia el dia antes vaig posar ejercicio y me va a restar menos 0,7 y me va a dar estupendo. Entonces A valorar-se el pes, hem de valorar-se l'altura i hem de valorar-se l'edat. Això seria per mantenir el pes que jo tinc en l'actualitat. Si jo vull reduir el pes, tindré que menjar menys, i si vull augmentar, tindré que menjar més. Entonces, això TMB és tasa de metabolismo basal, es lo que se necesita en una situació basal para mantener el pes que yo tengo en estos momentos. ho apuntem. Sí, pero apunta tot damunt de la via del paperet este, i així no tens apuntar les coses en cada puesto. Està així, no? Sí, ¿vale? Està de cada... Bueno, entonces no són així, no? ¿De acuerdo? Anem bé? Evidentment, a medida que les persones s'han fet majors, necessitem menys calories.